de minibàsquet nostre del Genovès. Bona nit a tots. Aneu a permetre'm que comenci la presentació amb les mateixes paraules que l'any passat. En realitat, el que més canvia és que hem avançat un any en el temps. Sembla ahir quan estàvem presentant la 14a edició i ara avui, vespre de Sant Joan, ja estem a punt de donar eixida en aquesta nova. Per començar, agrair a tot el col·lectiu de pares i mares del nostre club, al conjunt d'entrenadors del Club Bàsquet Genovès, a Jesús per ser com és, a Emilio per sempre estar ahí, a la meva família per ser incondicional i, per supost, a la corporació municipal. I, com no, a Laura i Andreu, que són el motor de totes les meves iniciatives. Tal com deia l'any passat, jugar al bàsquet és una decisió d'intel·ligents. Jugar tornejos és un luxe per als xiquets i xiquetes que tenen l'oportunitat d'aconseguir-ho. I jugar als tornejos del Genovès té alguna cosa especial. És una passada, o almenys ens esforcem perquè així ho siga. Una oportunitat de gaudir d'un esport en un ambient immillorable, sense deixar de costat la vessant esportiva i competitiva, però sobretot formativa i inclusiva. Els que muntem aquesta bogeria ens trobem davant d'una oportunitat immillorable per col·laborar en la formació dels més menuts. Uns xiquets i xiquetes que el dia de demà van a ser els pilars de la societat en la que tots ens mourem. Per tant, insistim en la seva formació, en la seva educació i portem fins a l'últim extrem eixa decisió intel·ligent de practicar aquest esport. Veureu que com a club tenim la idea molt clara dels objectius que perseguim amb aquests tornejos. Els repetim any rere any i volem continuar fent-ho. No entenem aquestes iniciatives d'una altra manera: educació, educació i educació. Aquest mateix matí, en una entrevista a un mitjà de comunicació, introduïen dient que som un club que presumeix de fomentar el bàsquet de formació. Pense que és una afirmació molt encertada, però jo aniria més enllà. Per a clubs com el nostre, l'educació de les persones ha de ser la nostra premissa, la nostra bandera on agafar-nos i poder continuar en la nostra tasca. Us asseguro que no és fàcil, però aquesta idea de fer bàsquet pot ser il·lusiona cada vegada més si cap. Ara bé, estem en un punt en què l'ajuda és necessària. I ara va per a vosaltres, pares i mares, des que setmana rere setmana participeu del nostre club. No són temps fàcils, però el nostre convenciment cada vegada és major i sols vos demaneu que ens ajudeu en aquest camí. De segur que en el temps els vostres fills i filles presumiran d'haver sigut jugadors de bàsquet. Repetit, som un club de formació que el que pretén és educar i els tornejos són una part important en el nostre procés de formació. Una societat que necessita persones amb un carisma especial i nosaltres volem posar el nostre granet d'arena. Sempre nomenem jugadors importants que han arribat molt lluny en el món del bàsquet i aquest any no va ser menys. Jugadors que ens enorgulleix hagin participat en els nostres tornejos i que per a mi són el producte final de la nostra taxa. Me'n deixaré molts, però segur, però tots estan representats. Jugadors com Jordi Soler, Laia Fucán, Javi Navarro, Diego Terol, Martín Serena, Raúl Bercher, Vicent Lloret, Pablo Mejías, Marcel Soler, Miquel Cerdà i, com no, Andreu Soler. Jugadors que composen els ciments d'un club que creu en l'esport de base, en l'esport de formació i en l'educació de les persones a través de l'esport. L'èlit del món del bàsquet. Ara bé, impossible hauria estat si, com he dit abans, darrere no hi haguera un grup de persones treballant. Pense que tenim el millor grup de persones entrenant i que ajuden a que el nostre club cada vegada tinga més amics que ens ajuden a ser millors persones. La prova evident la tenim en tots aquells que van afegint-se a la nostra història. Javi Claver, Paco Pardo, Chicho Lucas, Àlex Navarro, Héctor Sánchez. Amics que en el temps també presumirem d'haver conegut i que sumaran a d'altres que per a nosaltres són part del motor que ens empenta per tirar endavant. Amb aquest esport puc presumir de tenir els millors amics. Aquest esport ha portat persones que sempre les consideraràs incondicionals, malgrat la distància, persones de les que la societat està tan necessitada i que gràcies al bàsquet han entrat en la teva vida. David Jimeno, gràcies per ser part del nostre club, per facilitar-nos i ensenyar-nos totes tantes coses i per ser com eres. Som conscients del que volem i no és altra cosa que continuar sent fidels a aquesta frase del professor del Río. Ensenyem a estimar el bàsquet. Formem jugadors que vagin per la vida presumint de ser-ho. Aleshores, els sacrificis de jugar deixaran de ser-ho.
Personalment, sempre he cregut en aquesta manera d'entendre l'esport, un esport de formació, i més ara. Creiem des del club que hem contribuït a la formació de tants i tants xiquets i xiquetes i ara s'afegeix un motiu més i nosaltres que Andreu. Això és el que jo voldria per al meu fill, aquest esport, però sobretot aquesta manera de fer esport. Per tant, la dedicació que li posem i sobretot l'estima ens ha de portar a contribuir a fer un món millor. Hi ha una persona al club, per a mi la responsable de que avui així estem tots. Sempre li he dit que sempre l'he envejat, que anara a tots els caps de setmana de poble en poble veient els seus fills. Quina manera més bonica de veure'ls créixer. I per acabar, un favor. Torno a dir que no és fàcil, vos necessitem a tots, per a aquest torneig i per a les properes temporades. Si ens ho creguem, hem de continuar treballant en aquest sentit i segur que deixarem un món millor per als nostres fills. A vosaltres, pares i mares, no us deixeu mai de costat i a l'Ajuntament del Genovés que ens acompanyi, que entre tots farem un poble millor. I el bàsquet és una bona excusa. Hem d'anar al Camp ben Alt i presumir de ser del Club Bàsquet Genovés. Moltes gràcies a tots. La veritat que no paga la pena dir res, però evidentment com a autoritat municipal, com a màxim representant del poble, hem d'endreçar-vos vosaltres, millor dit. Però, en primer lloc, voldria donar la benvinguda a tots, a aquells que repetiu un any més i a tots els que vingueu de nou també. Benvinguts al Genovés. Ja són 15 les edicions del torneig nacional de minibàsquet, són 15 anys pel que sé i perquè últimament he vist més profundament l'esforç titànic per organitzar aquest torneig. Enguany, demà ens acompanyarà bon dia perquè m'han confirmat avui este matí la presència del director general d'esport, de Joan Josep Miquel Mollà, un gran amant del bàsquet, per tant demà serà també un gran dia per a aquest torneig i per a tots vosaltres que jugareu. El director general de la Conselleria d'Esport vindrà a visitar-vos i a animar-vos també en aquesta tasca. No voldria deixar de dir tampoc a tots, ara m'adreço als més minuts, als jugadors, sobretot que disfruteu, que participeu, que jugueu, que competiu, que cada dia competiu per millorar el vostre esport, per millorar en aquesta passió que tingueu sobre el bàsquet. Però això, sobretot que gaudiu del Genovés, que gaudiu del torneig i que se passeu d'allà més bé, que realment és el més important. Un dia guanyaran uns, altre dia uns altres, però l'important és viure l'esport i gaudir-lo i disfrutar-lo. I al Club Bàsquet Genovés, com sempre, m'agradaria encoratjar-los a seguir amb aquesta gran tasca. És una tasca molt importantíssima, de fet, és una escola molt reconeguda a nivell autonòmic i cada vegada més a nivell estatal, però no només per crear aquests jugadors de bàsquet, per crear bons jugadors de bàsquet, sinó per formar persones. La veritat que la vessant de formació de persones en aquest club la tenen molt arrelada, com molt bé dir David, i només l'únic que paga la pena de dir això és que moltíssimes gràcies i que molts ànims i que seguim endavant i que mentre este govern estigui així ens tindreu al vostre costat. Doncs res, moltes gràcies a tots, esperem que esteu d'allò més bé en este poble. Hi ha una cosa que no podem fer, que és parar esta calor, contra això no podem lluitar, ho sentim molt, ens agradaria que fes més bona gràcia, però pot ser. Però així tot intentarem que esteu com si estigueu a la vostra casa. Moltes gràcies, molt bona nit i molt bon campionat. Abans de passar a una espècie de soparet, de catering que ens ha realitzat des del Club Bàsquet, sí que des de l'Ajuntament sempre donem un detall als entrenadors dels diferents clubs participants. Demana la presència d'Héctor Sánchez, de Joventut Badalona. Una Prat, ja de Cornellà.
José Llapis, dos màstics de novell. I Àngel Rovira del Olivar Zaragoza. Bé, com he dit abans, moltes gràcies, bona nit, bon campionat i esteu tots convidats al catering que s'ha organitzat al Prat de l'Ajuntament.